Quatre entrenadors i dos jugadors amb experiència NFL van venir fins a Badalona per participar en la primera edició d'un cap de setmana de tecnificació per a jugadors i jugadores de casa nostra. Els entrenadors que han vingut americans tenen un gran currículum. Hi ha dos jugadors que han jugat a NFL. Tenim un campió de Super Bowl, que és l'entrenador de Divits, el Pat Lee. Tenim un entrenador que estava amb la línia defensiva, que ha jugat a Nova Orleans diverses temporades, que ha sigut All-American en universitaris i que té un molt bon nivell. Aquest camp s'ha pogut fer gràcies sobretot al suport de la Federació Catalana, que és qui ho organitza juntament amb els campaments en l'Arcàdia. L'Arcàdia és uns campaments que es fan a Banyoles, on diversos esports nord-americans s'estan fent. S'està fent fins ara voleibol i bàsquet i volen introduir també el futbol americà. Està dirigit a nanos sub-17, sub-18 i gràcies a la suma de les dues entitats, després gràcies a l'Ajuntament de Badalona, que ha pogut mantenir la instal·lació, i Dracs de Badalona, que han pogut també, ha posat gent per organitzar, s'ha pogut celebrar el que és la jornada d'avui i la de demà. Si això va endavant i el Campus Arcàdia es celebra cada any, a partir d'ara, podrem aconseguir que gent d'Estats Units vingui a promocionar el camp i fer aquest tipus de clínic, que és l'important per nosaltres. Em quedo avui amb el moment en el que el nostre entrenador ens ha vingut a animar tota l'estona, sobretot quan agafem els passes, però també quan se'ns cauen, perquè realment es necessita aquest recolzament i m'ha fet sentir genial. No deixa de ser futbol per tots, llavors els entrenadors porten la intensitat, nosaltres hem de portar la intensitat també, i jo crec que ha sigut molt bona, perquè tots volíem aprendre i ells volien ensenyar-nos les coses que ens volien ensenyar, llavors ha sigut bastant productiu. It was a great turnout today. We had a lot of kids come. They were really enthusiastic and they really worked hard and took the coaching really well. So it was good to see a lot of tough players out there, really athletic, making a lot of plays and listening to the coaching. And we feel like they benefited a lot from it. So we're excited. You may learn something different from them, but there's always something new. There's always something new to learn about football. And football, it doesn't stay the same. It always changes. And so you have to go with the changes, and so you have to, you know, get those things to accomplish what you want, your goals. Bueno, pues el dia d'avui ha estat molt maco, la veritat. A mi aquestes jornades m'encanten perquè, a més, ve gent de fora que has d'aprofitar que el nivell que tenen ells doncs, és molt més elevat que el que tens tu. I t'ensenyen coses, bueno, que són els millors del món. Quan tu estàs a casa estudiant els vídeos dels rivals, penses en els petits detalls que ells t'han ensenyat, no? Aleshores, amb coses que no t'hi podies fixar abans, amb les coses que et diuen els entrenadors d'aquí espanyols, doncs ells moltes vegades et diuen petits detalls, que això fa que tu puguis millorar molt més i puguis avançar.